Fira de Toixans, la fira de fires. Tindrem uns dies de fira en què la nuvolositat serà variable, anirà a alternar-se el sol amb intervals de núvols que en moments poden ser fins i tot abundants, i començarem la fira amb un dijous 1 de novembre, dia de Tots Sants. Inaugurarem la fira amb un oratge amb uns cels variables, intervals de núvols que estaran prou presents, podran arribar a ser fins i tot abundants, i algun model no descarta fins i tot que pugui arribar a registrar-se algun ruixadet dèbil o alguna precipitació dèbil. En principi es tractarien de coses que d'arribar a produir-se, com dic, serien dèbils, ocasionals i anecdòtiques. Per tant, esperem que es confirmen els models més optimistes, que una gran majoria de models aposta que tindríem un dia amb intervals de núvols prou abundants, però sense precipitacions d'importància. Les temperatures màximes muntarien lleugerament amb uns valors que quedarien entre els 14 i 16 graus de màxima, tot i que a primeres hores l'ambient podria ser fred. Divendres, dia 2 de novembre, segon dia de fira, i comptarem amb un oratge molt semblant, molt paregut, intervals de núvols durant bona part de la jornada. El cel fins i tot podria quedar carregat de núvols en alguns moments de la jornada i ser abundants aquests intervals de núvols, però en principi, segons la majoria de models, no esperem precipitacions d'importància. No es descarten 4 gotes, però en principi no és d'esperar per a divendres que tinguem precipitacions. Sí que tindrem un dia amb intervals de núvols que seran abundants, presents, que en alguns moments, com dic, podran arribar a tapar el cel per complet, però en principi sense precipitacions. Les temperatures divendres, les màximes seguirien paregudes o lleugerament més altes, màximes entre els 15 i 17 graus, i durant la nit i primeres hores del matí seguirien tinguent un ambient prou fresc. Ja dissabte, tercer dia de fira, i seguirem amb un oratge amb cels variables. Sobretot durant la primera part, dissabte serà un dia en què, especialment en la primera part de la jornada, comptarem amb intervals de núvols que de nou podrien estar prou presents i ser abundants, i fins i tot algun model no descarta algun xicotet ruixat o algun plugim, tot i que hi ha que dir que una majoria de models aposta que no tindrien pràcticament precipitació. Núvols més abundants, intervals de núvols més abundants durant la primera part de la jornada, i risc d'algun xicotet ruixat o plugim, però en principi coses anecdòtiques d'arribar a produir-se, segons el que marquen els models a hores d'ara. Les temperatures dissabte amb màximes que baixarien lleugerament, màximes al voltant dels 14-16 graus en general, i durant la nit i primeres hores del matí continuaríem amb un ambient prou fresc. I ja diumenge, últim dia de fira, encara queden prou dies i per tant la previsió podria alterar-se un poc o canviar, per lo que posen els models actualment, canviar bastant, però a hores d'ara, segons una àmplia majoria de models, tindríem un oratge en general estable, tranquil, sol, amb alguns intervals de núvols decoratius al llarg de la jornada, però com dic, merament decoratius. Tindríem especialment més sol el diumenge, l'últim dia de fira, i per tant podríem disfrutar de l'últim dia de fira sense problemes. Com dic, queden prou dies i per tant la previsió encara podria veure's alterada, podria variar, però a hores d'ara els models aposten a que tindríem un últim dia de fira amb un oratge tranquil i que podrien disfrutar completament d'este últim dia de fira. Per tant, esperem que es complisquen els models més optimistes, que puguem disfrutar tots de la fira com Déu mana, i que l'oratge ens acompanyi durant estos 4 dies de fira. Recordem, intervals de núvols que podien estar prou presents, però en principi de registrar-se alguna precipitació seria dèbil entre dijous i dissabte. Això és tot.